Se m'escolta bé, oi? Perfectament. Bé, si us sembla bé, comencem. Molt bona tarda, benvinguts a tots i totes, benvinguts a tothom en aquest acte institucional de la Diada Nacional de Catalunya que organitza cada any la delegació del Govern de la Generalitat aquí al Camp de Tarragona. Una commemoració que, com molts sabeu, cada any va rotant, es va movent pel territori i aquest cop estem contents perquè 6 anys després torna a Reus. Per això hem d'agrair a la complicitat de l'Ajuntament de la ciutat, a l'alcalde, que ens ha ajudat de valent per organitzar aquest acte, per moure cadires. Per tant, des d'aquí el nostre agraïment. Benvinguts també a aquest magnífic espai, aquest que veieu aquí darrere, que és el Parc de Mas Miarnau, un antic mas d'estiueig, que és preciós, amb un jardí encantador i que actualment és la seu d'un centre de formació de la Fundació de la Rovira i Virgili. Mirant el cel tot el dia que portem, mirant perquè amenaça de pluja, de moment ens respecta. Per tant, tant de bon respecte aquesta estona, però si ha de ploure, que sigui després, ben bé que els nostres pantans van necessitats i ho agrairan. Deixant-nos ja de preliminars, si us sembla, anem al gra. I tot seguit donem pas a l'il·lustríssim senyor, alcalde de la ciutat, alcalde de Reus, Carles Pellicer i Punyet, quan vulguis. Molt bona tarda a tothom en aquest magnífic espai que és un centre de formació, recordant que la formació és un àmbit de país important a tenir en compte per apostar-hi. Benvinguts a Reus, la millor ciutat del món. Senyores, senyors, delegada del Govern de la Generalitat de Catalunya a Tarragona, presidenta de la Diputació de Tarragona, senadores i senadors, diputades del Parlament, rector de la Universitat Rovira i Virgili, la nostra universitat, regidores i regidors de l'Ajuntament de Reus, presidents i presidentes de consells comarcals del nostre àmbit territorial, fiscal en cap, secretaris i directors del Govern de Catalunya, directora general d'Autonomia Personal i Discapacitat, president de la Cambra de Comerç de Reus, prior de Sant Pere, president del Port de Tarragona, directores i directors territorials, alcalde de Tarragona, alcaldes i alcaldesses, entitats, col·legis professionals, empreses, sindicats, tothom que avui s'aplega aquí en aquest magnífic espai. Per commemorar aquest 11 de setembre la Diada Nacional de Catalunya. Commemoració que marca l'agenda cívica i ciutadana amb l'expressió col·lectiva de la nostra reafirmació nacional i del nostre compromís amb un projecte de país basat en els valors que ens han identificat sempre, els valors de la democràcia, de la convivència, la dignitat i la llibertat. Enguany, sense les restriccions marcades per la pandèmia i amb l'honor d'acollir com a ciutat aquest acte de la Diada Nacional que organitza la delegació del Govern a Tarragona. Aquest 11 de setembre s'emmarca en el desig col·lectiu de construir un model de societat i de país encarat al futur. Un país lliure, segur, un país obert a tothom, que estimi els valors de la convivència democràtica, la justícia, la dignitat. Un país d'actituds cíviques que sempre ens han marcat i ens han donat aquest full de ruta. Pacífiques i plens d'oportunitats i de respecte per a tothom. Plens de convivència amb conviccions fortes i profundes. En aquest context, doncs, la Diada Nacional de Catalunya s'esdevé una jornada més enllà de simbòlica. És el nostre dia nacional, la nostra festa nacional, de gran projecció nacional i internacional.
una jornada cívica de reflexió col·lectiva, que, amb el referent de la lluita pels drets dels pobles i de les persones, és oberta a les diferents sensibilitats d'una Catalunya oberta del segle XXI i també a les diferents sensibilitats de l'Europa del segle XXI. Amb un record especial en aquesta Europa en aquest moment encara convulsa amb les guerres d'Ucraïna. Per això, dies com avui també s'emmarquen en la pacificació, amb la pau i en les llibertats. Una Europa i un país que s'han d'emmarcar necessàriament en la voluntat, la generositat i l'ambició per obrir camins nous i superar incerteses, superar amenaces que marquen moments massa sovint. Per això, l'acte d'avui torna a tenir un relleu especial que actualitza el sentiment d'identitat i de defensa de les nostres llibertats col·lectives que donen sentit a aquesta diada i que ens agermana com a ciutadans i ciutadanes, com a institucions, com a administracions, per sobre de les diferents visions de futur, d'un futur compartit pel qual treballem. Des de Reus ens sentim orgullosos de ser enguany l'escenari d'aquesta reivindicació, de ser un petit tros de país, però important, el que clama també, com a molts altres llocs, aquestes llibertats, aquesta ambició nacional. Per tant, aquestes reivindicacions conjuntes del territori i de l'anhel per endavant és el que ens fa cada dia més grans, més forts. Moltíssimes gràcies per ser aquí en aquest acte. Moltíssimes gràcies, tinguin molta salut. Visca Catalunya, llibertat. Gràcies, alcalde, per aquestes paraules, per aquestes reflexions que donen pas en aquesta Diada de Catalunya. I com cada Diada, si recordeu, doncs, convidem un personatge que ens resulta interessant, que ens resulta curiós, que té alguna cosa a explicar i que ens pugui atrapar durant una estona. Aquest any l'escollit el tenim aquí al davant, el Genís Roca Berart, que farà la glosa d'enguany. Aquí tot seguit, si se'm permet, li repassarem una mica el currículum. És empresari, professor d'universitat, actual president de la Fundació .cat, si hi ha algun error després el podem revisar. I si se'm permet la llicència, jo crec que és una mena de gurú del món digital, per tant, ens pot indicar una mica cap a on caminem, cap a on camina la nostra societat, i jo crec que avui servirà perquè ens doni com a mínim alguna pista, alguna idea de tot plegat. I què vull dir amb tot això? Doncs que ell està especialitzat en processos de transformació empresarial i social, ajuda empreses, col·labora en el desenvolupament de negoci i de cultura digital, membre del Consell Assessor en Política Econòmica de Catalunya, dels òrgans d'entitats importants i de renom de pes com són el RAC, l'Enciclopèdia Catalana, el Museu Picasso. També és fundador de Roca Salvatella i un dels arquitectes de la Universitat Oberta de Catalunya. Segur que molts de vosaltres esteu a punt de començar aquest semestre. Jo sóc un d'ells, Genís, per tant em toca bastanta feina per fer. Dirigeix un postgrau a la Universitat Pompeu Fabra i sovint el veiem col·laborant a la tele, a la ràdio, als mitjans, a la premsa. Sempre és bo escoltar-lo. A Londres avui han proclamat un rei, nosaltres tenim el privilegi d'escoltar a Genís Roca. Endavant. Molt bon dia, moltes gràcies per la invitació. M'ha sorprès tant això d'haver de fer una glossa que fins i tot he pensat, escriu això, no fos cosa que t'equivoquessis. Gràcies per la presentació. És cert que sempre se m'associa amb el fet digital i sempre és qui se sorprèn perquè per formació jo vaig estudiar arqueologia i em vaig especialitzar en paleolític inferior. Dic-lo de paleolític inferior perquè la història medieval em sembla contemporània.
Des del punt de vista d'algú que fa servir la història com a recurs per entendre el present i intentar projectar futur, us vull compartir, aprofitant l'oportunitat que em doneu, algunes reflexions. La història posa en el 1760 la data d'inici de la revolució industrial, és a dir, d'un procés de transformació tecnològica, econòmica i cultural de la nostra societat. Ja ho veieu, tot just 45 anys després del 1714 que avui commemorem. Tot just després del nostre 1714 arranca la revolució industrial que transforma el món. És la transició d'una economia rural basada en l'agricultura i el comerç a una economia urbana basada en la industrialització i la mecanització. Posen la data en el 1760, la data d'inici, perquè és l'any que comencen a passar coses a Anglaterra i a Escòcia, sobretot al voltant de la màquina de vapor i de la mecanització del tèxtil. Als volts del 1840 començaria una segona etapa ja al voltant de l'electricitat i, per exemple, amb innovacions com ara la cadena de muntatge. De tots és sabut que Catalunya es va saber incorporar de manera eficient aquest nou ordre de la mà de la seva societat civil, però també gràcies a iniciatives polítiques com ara la Mancomunitat. El ferrocarril, el tèxtil, les biblioteques, la Renaixença, el modernisme. També a Catalunya el progrés es va fer evident no només a l'economia, sinó també a la societat, l'art i la cultura. El meu avi era pagès, masover d'un mas a les afores a Maçanet de la Selva, i va tenir 5 fills. El meu pare era el petit. Ja sabeu el que és a Catalunya ser el fill petit d'un masover, no entrarem en detalls. Val? El meu pare era el petit i va néixer el 1938 en un entorn encara preindustrial, d'economia rural i agrària. Quan es va casar amb la meva mare, varen començar a fer diferents feines típiques de taller artesanal. Per exemple, a casa muntàvem fregalls de cuina. El meu pare embutxava una esponja petita dintre d'un saquet de roba de fregall i la meva mare amb una màquina de cosir el tancava. En feien centenars cada dia. Economia de taller artesanal i agricultura. A Girona, igual que també a Reus i a molts més llocs, el 1950, el 1960, encara hi havia molta gent, molta població pendent d'incorporar-se a la revolució industrial que havia començat 200 anys abans. Catalunya és un país que va saber incorporar-se a la revolució industrial i tot i així tenia zones que 200 anys després encara no havien fet el trànsit. Canviar una societat no és cosa de 2 dies, és un procés que en condicions normals demana dècades i generacions. Les primeres generacions d'un canvi no poden tenir plena consciència del que està passant i en cap cas poden anticipar quines seran les conseqüències i quin serà el model resultant. Per exemple, aquesta transformació que es va iniciar el 1760 a Anglaterra no va ser identificada com un fenomen concret que mereixia rebre un nom fins 60 anys després. El nom de revolució industrial neix a França el 1820. Avui, clarament, nosaltres som la generació que inicia una nova transició, aquest cop cap a una societat digital. Un cop més, la humanitat viu un procés de transformació econòmica, cultural i tecnològica que donarà lloc a una nova manera d'organitzar la societat. I, com sempre, a nosaltres se'ns fa difícil poder anticipar quin serà el model que en resultarà de tot això. El que sí sabem és que serà diferent i que no està clar si ens sortirem ben o mal parats. Aquesta transició està marcada un cop més per la tecnologia. La digitalització ha pres el relleu a les anteriors tecnologies transformadores com varen ser el vapor o l'electricitat. Si en el seu moment vàrem electrificar les nostres ciutats i les nostres cases, ara les estem digitalitzant. I com és normal, aquest no és un procés que es pugui fer en 2 dies. Malgrat l'aparent vertigen de la tecnologia actual, aquest és un procés que va començar fa dècades i que es continuarà desenvolupant durant dècades
i encara és massa aviat per saber amb certesa on ens portarà. A finals dels anys 80 em vaig incorporar a treballar al Centre de Càlcul de la Universitat Autònoma de Barcelona. En aquell moment la informàtica estava dominada pels grans ordinadors centrals, màquines que ocupaven grans armaris a les quals s'accedia des de terminals repartits per tot el campus. Ordinadors caríssims i complexos que només estaven a l'abast de grans organitzacions com ara les universitats, els governs o les grans corporacions. Era impensable que cap particular pogués esperar tenir un ordinador com aquell que ocupava tota una habitació. Ben al contrari, tothom tenia ben present la frase que va dir el president d'IBM, que va dir que al seu parer, en el món hi acabarien havent-hi només, com a molt, 4 o 5 ordinadors. A mitjans dels 80, però, neixen els PCs, els ordinadors personals, que a poc es van desplegant arreu i que als 90 ja formen part descarada de les nostres vides. Recordeu els 90? MS2, Lotus 123, WordPerfect. Heu d'anar al tanto amb aquests exemples perquè hi ha llocs que ja no saben de què parleu, però som uns quants que vàrem fer cursos de WordPerfect i tenim un diploma que acredita que sabem fer el WordPerfect. Tothom feia cursets d'ofimàtica i recordeu, no hi havia internet. Durant 10 llargs anys, durant tots els anys 90, varen fer servir ordinadors personals sense internet. Quan volíem compartir un document, el copiàvem en un disquet i el lliuràvem en mà a algú. I això van ser els anys 90, no els anys 30 o els anys 40, els anys 90. Aneu pensant quants anys teníeu als anys 30. Jo tenia 30 i pico anys als anys 30. Internet no arriba als 90, perdoneu. Internet no arriba fins al segle XXI, amb el canvi de segle. La primera vegada que a Catalunya es va oferir accés a internet en els domicilis particulars va ser el desembre de 1994. Si algú de vosaltres va navegar per internet abans del desembre del 94, arrodonim 95, si algú de vosaltres va navegar per internet abans del 95 ho va fer a la universitat o en un centre de recerca o amb els militars. Però a casa em ve de gust connectar-me a internet la primera vegada al 95. I això no era normal. Lo normal, aquesta normalitat d'internet, va arribar al 98, al 99, no em vingueu en decimals, internet del segle XXI. I tot just anem pel 2022. Ara, tots accedim a internet amb els nostres dispositius mòbils. Recordeu que al principi els telèfons mòbils només servien per fer trucades. Després va haver-hi les BlackBerry, que servien per escriure mails, però en absolut per navegar per internet, tal com avui ho entenem. Aquest canvi va arribar amb el primer iPhone. El primer terminal iPhone, tal com l'entenem avui, pantalla tàctil, possibilitats multimèdia, va sortir al mercat el 2009 i nosaltres no el vam tenir. Per tant, el nostre primer telèfon mòbil, tal com l'entenem avui, si el vau tenir ràpid, va ser el 2010, tot just fa 10 anys. Recordeu, als 80 els ordinadors eren armaris que ocupaven una habitació, als 90 els portem a casa i ocupen només una taula, el 2000 els connectem a internet, el 2010 ens els posem a la butxaca i ara, el 2020, estem connectant la resta de coses a la xarxa, l'aspiradora, l'alarma, els autobusos. Però fixeu-vos que ja fa 40 anys que estem digitalitzant el nostre dia a dia i encara tenim segments significatius del territori i de la ciutadania pendents d'incorporar-s'hi. Aquest és el moment en què ens trobem, semblant al que tenia el nostre país quan va arribar la revolució industrial. I com aleshores, tocarà adaptar la nostra economia, la nostra cultura i la nostra societat i per fer-ho necessitarem empenta i iniciativa. Encara queden unes quantes dècades pel davant, dècades de canvi. No és suficient en connectar coses i persones a internet. Necessitem discutir i posar-nos d'acord sobre els drets i deures, sobre de qui són les dades i en quines condicions, qui les pot fer servir per fer què. Hem vist la impunitat amb la que ens poden espiar els telèfons i els ordinadors, tant dels representants públics com dels periodistes i els advocats. Hem vist com a països d'altres contextos culturals les càmeres al carrer fan una vigilància sistemàtica de la ciutadania
i com també això comença a passar aquí. Però també hem vist com aquesta tecnologia permet expandir la nostra capacitat de col·laborar, la nostra creativitat i les nostres causes. El fet digital transforma l'ensenyament, el comerç, la mobilitat, el lleure, la política, l'economia, la cultura. Som la primera generació d'un canvi social. Som fills de la societat industrial i pares de la societat digital. La industrial és vella i ja no ens serveix per tot, i la digital massa tendra i encara no serveix per tot. Som la generació que hem d'anar acompanyant el final d'una i la progressiva posada en marxa de l'altra. Tan erroni és voler allargar massa el model anterior com precipitar-se en confiar-ho tot al nou. La societat industrial ens ha educat en l'ordre, protocols, mètodes, procediments. La industrialització va substituir l'artesania i es va portar a maneres de fer sistemàtiques, el més allunyades possibles de la improvisació. Les coses es fan d'una manera, sempre la mateixa, i es pren mesura del seu cost i el temps que tarda. Si es fan canvis, són petits, progressius, i la mètrica ha de confirmar que han servit per millorar o el cost o el temps. No es fan canvis sense garanties, i per això mateix costa molt fer canvis. Per això parlem tant d'innovació, del repte de la innovació, perquè costa molt fer canvis. A la gent no li agrada fer canvis, perquè posen en risc el resultat. Si tu vols fer canvis, algú et dirà que és arriscat. I ara toca fer canvis. Digitalitzar no és informatitzar un procés, sinó repensar tot el procés. Digitalitzar no té res a veure amb tecnologia, és canvi cultural. Els problemes del model anterior ja no es solucionen amb petits canvis. Toca fer un model nou. Toca imaginar com seran els bancs, com seran les universitats, com seran els partits. I toca imaginar-ho des de la valentia d'atrevir-se a pensar que poden arribar a ser molt diferents. Com serà la participació ciutadana? Com seran les ciutats? Com serà el comerç? La tecnologia digital és com el foc. Els primers homínids que varen descobrir el foc, amb tota certesa, no hi érem, però amb tota certesa us puc assegurar que es varen cremar. Però varen considerar que els avantatges eren més alts que no pas els perills i no varen deixar de fer servir el foc. Encara avui el foc és perillós, però no estem disposats a deixar de fer-lo servir. El foc crema, el foc mata, però el foc també escalfa i il·lumina. Avui dia tenim un cos de bombers i donem contínuament consells i advertiments als nostres fills sobre els riscos i perills del foc. I malgrat tantes mesures i prevencions, tots tenim alguna cicatriu pel foc. Un petard, una esquitxada d'un ou ferrat, una cremada d'un tub d'escapament, tots tenim una marca de foc al cos, malgrat tantes prevencions. Però no estem disposats a deixar de fer servir el foc. Igual passa amb la tecnologia digital. Té problemes evidents, addiccions, patologies, delinqüència, però no estem disposats a prescindir d'aquesta nova capacitat que ens fa millors en tot. Tota revolució tecnològica necessita sempre un moviment social que la posi en ordre. A la revolució industrial ja va passar. La massificació del treball s'estava fent sense control i va fer falta un moviment social de lluita, el sindicalisme, per plantar cara i reivindicar unes condicions justes. Lluita i conflicte. Les disputes al voltant del poder mai són amables. Ara estem vivint la massificació no del treball, sinó de la informació, i caldrà un moviment social de lluita per plantar cara i reivindicar unes condicions justes. Lluita i conflicte, perquè les disputes al voltant del poder mai són amables, i la informació és poder. Així doncs, la societat catalana i la de tot el món es troben en un moment de traspàs d'una societat industrial a una societat digital, que ens demana estar actius i atents a dues coses: a repensar la nostra activitat d'una manera més radical que no pas la millora contínua i a vetllar pels nostres drets i deures per garantir que tindrem una societat justa. I aquesta tasca ens ocuparà tota la vida. No és cosa d'un parell o 3 anys, sinó d'unes quantes dècades, perquè canviar el món mai ha estat ni senzill ni ràpid. Els propers 30 o 40 anys
definiran com serà el món, igual que va passar amb la revolució digital. Tenim una responsabilitat generacional. Els nostres avis varen fer la transició del món artesanal a l'industrial i nosaltres hem de fer la transició del món industrial al digital. És un encàrrec suprageneracional. No el veurem acabat i l'haurem de traspassar als nostres fills. Així que consciencieu els vostres fills que no tinguin por de pensar canvis valents, que no es deixin trepitjar ni drets ni deures i que no defalleixin perquè les grans causes mai són curtplacistes. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Genís, per aquest viatge trepidant i també condensat en qüestió de 300 anys, no? Que ha sabut interconnectar l'agricultura, el món digital amb la indústria també, i de pas ha posat deures a molts dels candidats que sabem que són aquí i que, per tant, ve any electoral. Per tant, sempre és bo escoltar i prendre nota del que explica el Genís. Ara donem pas, si us sembla bé, a la delegada del Govern de la Generalitat aquí al Camp de Tarragona, la senyora Teresa Pallarès i Piqué. Endavant, quan vulgui. Bona tarda a tothom. Gràcies, Genís, per les teves paraules, per les teves reflexions i per aquest acompanyament en aquesta celebració de la Diada. Alcalde Pellicer, alcalde Ricomà, alcaldes, presidenta de la Diputació, càrrecs del Govern, directors, directora, secretaris, rector Pallarès, president del Port, presidents i representants dels Consells Comarcals, diputats, diputades, senadors, senadora, regidors i regidores, fiscal en cap, president de la Cambra de Comerç de Reus, comandaments policials, prior, representants empresarials, comercials, sindicals, d'entitats esportives, religioses, d'entitats veïnals, amics i amigues. Moltíssimes gràcies per ser avui aquí i acompanyar-nos en aquesta diada. Gràcies, alcalde Pellicer, per acceptar que sigui avui a Reus el lloc escollit per al desenvolupament d'aquest acte. L'alcalde Pellicer fa uns mesos ens va anunciar que no es presentava a la reelecció a l'alcaldia de la ciutat. La d'enguany és, doncs, la seva darrera última diada com a alcalde. Després de 3 mandats has pres aquesta decisió i vaig pensar en fer aquest acte a Reus com un reconeixement també a la teva feina d'alcalde al capdavant de la ciutat. Un reconeixement a la teva contribució al consens que s'ha construït entre els municipis de la nostra àrea metropolitana, sobretot en matèria d'infraestructures, superant antigues batalles de campanar perjudicials pel nostre progrés econòmic i social. L'alcalde Pellicer ha tingut un gran paper en grans acords, sobretot transport i mobilitat, fonamentals per millorar la ciutadania i l'economia de la nostra àrea metropolitana. Un consens que també ha estat possible amb un altre gran alcalde, alcalde Ricomà, alcalde de Tarragona. També Salou, Vila-seca, Cambrils o la Canonja, amb pactes que han dut a terme situacions que ara ens trauran endavant projectes molt importants. Un impuls decisiu pel tramvia. Parlaves abans del ferrocarril de fa no sé quants anys, aquí encara ho esperem, però l'aconseguirem. I per haver aconseguit per fi que l'Estat posi la nova estació central o intermodal a Vila-seca, tocant el terme de Reus. Gràcies, alcalde Pellicer, per aquesta feina. Les coses no les vas trobar fàcils quan vas accedir a l'alcaldia. Vas saber superar la crisi econòmica de deute que vas trobar a l'Ajuntament i la consegüent crisi econòmica a nivell general. Enmig, el procés i el conflicte de Catalunya amb Espanya. I per rematar-ho, una pandèmia sanitària amb la Covid i la guerra d'Ucraïna. Has fet bona feina
Sé que continuaràs fent bona feina, perquè has superat amb èxit situacions complicades. Moltes gràcies, enhorabona, avui també va una mica per tu. L'11 de setembre commemorem la caiguda de Barcelona i de Catalunya l'any 1714. La resistència militar dels catalans va meravellar Europa i tot el món. Ningú no s'imaginava la nostra força i la nostra proesa. Els exèrcits més poderosos de l'època van assetjar la ciutat de Barcelona durant mesos. La desproporció de forces era descomunal, però els defensors van presentar batalla. Els catalans no vam tenir por i vam defensar els nostres principis i les nostres constitucions. Al segle XXI, els catalans també hem tornat a meravellar el món, aquest cop amb les multitudinàries manifestacions per la independència, sense por i amb accions valentes i extraordinàries, com va ser l'1 d'octubre. No deixarem que aquesta força decaigui. Però també som admirats pel talent humà dels catalans i catalanes. La força d'un país com el nostre, que no té petroli, ni gas, ni grans recursos naturals, rau en el talent de la nostra gent. Però necessitem reforçar la nostra aposta per la recerca, pel coneixement, per la innovació i per l'excel·lència. Mireu, a Reus, al segle XIX, era la segona ciutat de Catalunya en nombre d'habitants, però també per la seva empenta comercial. Ara, l'aposta per aquesta innovació ens ha tornat a situar com a segona ciutat del país en un altre rànquing. Reus ha esdevingut segona ciutat de Catalunya amb el percentatge més alt de treballadors i treballadores del sector tecnològic, de la informació i de les comunicacions, Genís. Per això avui té tot el sentit que ens acompanyis també amb les teves reflexions. Hem estat un exemple a seguir, som un exemple a seguir i sense cap mena de dubte serem un exemple a seguir. D'aquí la glosa, Genís, expert en el món digital, com ens has dit, però avui, amb la commemoració de l'11 de setembre, ens aturem per mirar el passat, que no oblidem, però projectem el futur. I l'aposta clau de futur és la innovació. Les reflexions que ens has plantejat són perfectament adients. Com a ciutat, com a àrea metropolitana i com a país, cal que siguem ambiciosos. No podem posar límits a les nostres aspiracions. I encara més, no podem permetre que ningú ens en posi. Avui estem aquí, alcaldes, regidors, diputats, representants del govern, representats de totes les entitats i institucions. Per què? Perquè tenim una enorme responsabilitat, perquè som servidors públics. Repeteixo, som servidors públics. Tenim el deure de ser exemplars i honestos. Què espera la societat de nosaltres? Estan satisfets els ciutadans de la nostra feina com a representants públics? Estem a l'alçada del que ens demana la societat? Estan satisfets de l'eficàcia i la resposta de l'administració? Tots sabem que ens ve de cara una crisi econòmica, no sabem si serà molt gran, però ens ve de cara. Vivim grans desafiaments i nous conflictes a nivell global, però estem fent les coses diferents? Ens ho hem plantejat? No podem ajornar més la transformació de les administracions. Tenim l'obligació de fer-les més eficients. La nostra missió és servir als ciutadans i en això hem d'excel·lir. Hem de ser excel·lents en la prestació dels serveis públics. No es poden repetir episodis com el d'ahir en el que una caiguda en les comunicacions ens va deixar el país sense trens. La societat, és cert, cada cop és més complexa, però ja n'hi ha prou d'anem tirant. O torni demà i veurem si ho podem arreglar. No podem anar més a remolc de res ni de ningú, ni molt menys depenent d'administracions que no ens són properes. Hem de ser capaços d'avançar-nos als esdeveniments. Hem de ser imaginatius, hem de ser agosarats. Ho vam ser aquell 11 de setembre de 1714 i cal recordar
que van ser molts els ciutadans també de les nostres comarques que van participar en la defensa de Barcelona de muralles endins. Barcelona va resistir, però també van haver accions molt importants a casa nostra contra els destacaments borbònics. Per posar una nota de força al Priorat, voldria recordar l'assalt victoriós al castell de Falset per part de les tropes del coronel Antoni Vidal, tan sols uns dies abans de la caiguda de Barcelona. I torno a Reus i al conjunt del Camp de Tarragona, perquè abans i ara hem de tenir i tindrem un rol fonamental en l'esdevenir del país. I volem que en el futur encara el tingui més. Hem d'abandonar per sempre més la queixa i el retret sense alternatives. Hem d'exercir, sense complexos, com un dels principals motors del país. Ara és l'hora del Camp de Tarragona, ara és l'hora de la nostra àrea metropolitana. Treballem plegats, doncs, institucions, societat civil, per exercir i fer valdre les nostres potencialitats, sense complexos, tots en una mateixa direcció, alineats, alcalde. El potencial hi és, ens ho hem de creure, ens cal més determinació i ens cal més lideratge. És un cercle virtuós, fer triomfar els nostres pobles i ciutats perquè triomfi el Camp de Tarragona. I fer triomfar el Camp de Tarragona també vol dir impulsar i fer triomfar Catalunya. Com més forta sigui Catalunya, més i millor podrà contribuir al progrés d'Europa i de la humanitat. Ens hem de situar a l'avantguàrdia mundial, en allò que més puguem excel·lir per fer possibles els nostres somnis. I ja mai més ningú ha de gosar posar-hi límits a les nostres aspiracions. Crec, honestament, que aquesta és la fórmula en el món d'avui per l'acompliment de l'ideal del president Macià compartit per moltes generacions de catalans, que és el d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i espiritualment gloriosa. Molt bona diada a tothom. Visca Catalunya lliure. Gràcies, delegada, per aquestes paraules ja de cloenda, però què seria ben bé una celebració sense una música? Doncs ja us ho dic ara, no seria res o ben poca cosa, perquè la cirereta l'han de posar tres músics, tres intèrprets de primer nivell, que són una autèntica joia, són els germans reusencs, Albert i Lluís Castan i Judit Bardolet, que tot seguit ens acompanyaran, però ells també es mereixen, evidentment, una petita presentació, perquè, com veureu, han recorregut mig món, com aquell que diu. L'Albert Castan va començar a estudiar, comencem per ell, violoncel amb David Blai, va passar per la Universitat de Zúrich, a Suïssa, i s'ha coronat a la Universitat de Mannheim, a Alemanya, és membre de la Franz Schubert Filharmonia i de l'Alma Mahler Kammerorchester de París. També és habitual en orquestres de prestigi com la Filharmònica de Luxemburg. El Lluís Castan i la Judit Bardolet ja porten 10 anys tocant el violí amb el Quartet Gerard, han tocat per tot el món, Hamburg, Amsterdam, Osaka, al Japó i en festivals de gran prestigi també a França. Ells dos, el Lluís i la Judit, són artistes residents del Palau de la Música, del Festival de Torroella de Montgrí, de la Quincena Musical de Sant Sebastià i també de l'Auditori Josep Carreras de Vila-seca, i després de viure 10 anys a Basilea i a Berlín, actualment s'han establert, han instal·lat la seva base a Tarragona, però això no vol dir que no viatgin per tot el món. Ens interpretaran 3 peces que tot seguit podrem escoltar i que són una autèntica delícia. És O Biblion d'Astor Piazzolla, una cançó tradicional irlandesa que es titula Morrison Jigs, i El cant dels ocells, aquesta cançó tan popular que Pau Casals va fer famós arreu del món en els seus concerts a l'exili. Per tant, Albert, Lluís i Judit, que estan a punt d'entrar per aquí, en principi, ja els tenim aquí, tot vostre, i endavant.
Moltes gràcies, Albert, Lluís i Judit, per aquest moment de final de Pell de Gallina. Crec que més d'un li ha passat el mateix. Ara mateix, per acabar, ja ens interpretaran l'himne nacional de Catalunya, els segadors. No marxeu molt lluny, perquè aquí, quan acabem, tenim una mica de vermut, de Reus, d'on si no, i també unes quantes avellanes. Moltes gràcies a tothom, feliç diada, esperem que hagueu estat a gust aquesta estona que hem compartit aquí, que serveix com a preliminar de la diada de demà. Moltes gràcies i molta sort.